Segon capítol d'Abans del vi. Segon. Segon? Zero? Ai, per què? Home. Ah, sí, que estem aquí amb el pavater de la deessa Demeter. Abans del vi. del vi, els orígens. Seguim a la Font de la Canya. Ja sabeu, aquell jaciment del segle VII a II abans de Crist. Un espai d'intercanvi d'aliments i materials on podem viure els orígens del vi. I si en el passat capítol comprovàvem l'arribada del vi al Penedès, en aquest resoldrem com el conservaven. I el més important, la Sílvia trobarà el vi? Si parlem d'emmagatzemar, el primer que ens hem de preguntar és: si en aquella època no existien les ampolles de vidre, on guardaven el vi? Una àmfora, igual que un amfiteatre, àmfora vol dir que té dos nanses, és un gerrot pensat per transportar. Penso que el primer terrisser ceramista a la història de la humanitat que va fer una àmfora, que tenen aquesta forma a primera vista una mica absurdes, no?, que cauen, doncs ho va fer pensant allà on anaven emmagatzemades, que és el sistema més ràpid i a la vegada més perillós que hi ha a l'antiguitat era el navili, era un vaixell. Llavors un vaixell, la càmera fa forma convexa, no? Ja sabem com es transportava el vi, però existien, per exemple, en aquella època decantadors? Això el Jordi ens ho explica. Aquesta peça és molt important perquè és com els actuals decantadors, tot i que no s'assembli. Primer de tot perquè abans no hi havia vidre i ara són de vidre i tots són molt macos, però abans es feia tot de ceràmica. Si us fixeu, per què diem que és un decantador? El vi s'aboca per dalt i s'agafa per aquí baix, per aquesta aixeta. Llavors aquesta aixeta per què és important? Perquè per sota, si us fixeu, encara hi cap vi. El vi llavors no es filtrava. Llavors el que és important és que en aquella part de sota es queda tot el pòsit i quan tu treus el tap d'aquesta aixeta et surt el vi raonablement net. Doncs així era un decantador de l'època. I la Sílvia segueix buscant el vi. Sembla que aquí tampoc el trobarà. Tornem a respirar aire fresc al jaciment de la Font de la Canya. I aquí seguim descobrint espais que ens explica en Dani López. Vols dir que es podria pensar que això és un espai on es premsava raïm i es feia most? Doncs molt probablement, perquè al trobar aquests trets murets en pedra, tot ens fa pensar que és una estructura elevada que podria tenir una plataforma de fusta o de cuiro on fer un trepitjat i decantar aquest most cap a aquesta cubeta. Això ens portaria a pensar el fet de trobar un podall, vull dir que és un recinte relacionat amb la vinya, i també el fet de trobar aquestes llavors de raïm que vam trobar aquí cremades quan s'abandona aquest recinte. Tot ens porta a pensar que podria ser un petit espai de premsat de raïm, tot i que, com sabeu, hem trobat també altres evidències de premsat de raïm a la Font de la Canya, com hem vist abans al Déu Vinífer. Ara sí, Sílvia, sembla que vas per bon camí per trobar el vi. També ha trobat el magatzem. Aquí hi conservaven el vi a baixes temperatures. Estem a la zona nord de la Font de la Canya, on tenim una estructura única en el món ibèric, que és aquest celler o cava, aquesta fresquera per emmagatzemar productes ja preparats per a la seva comercialització. Fins aquí la nostra visita al jaciment de la Font de la Canya, però no marxarem sense brindar pels orígens. Bueno, Dani, ja hem trobat el vi. Per tant, un vinet de la DO Penedès per acabar aquest reportatge de la Font de la Canya.